time's a gift, my time is free. I could spend it on you, you could spend it on me. I could say you'll be blown away by the change you see me. And I feel alright, dance all night, put a little flavor in my life. I put the good stuff in, I put the good stuff in, yeah, yeah. Heu vist el cartell de la gala? Hi ha una ballarina en esportives de color roig. Nada, paciente, y ahora, home que compte. Bona nit i benvinguts a la 38a edició de la gala de l'Esport de Gandia 2016. Música! And I can say you'll be blown away by the change you see me. And I feel alright, dance all night, put a little flavor in my life. I put the good stuff in, yes I do, yeah. I put the good stuff in, every day, every day, every day. I put the good stuff in, yeah, yeah. No, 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 no. I put the good stuff in, yeah. Bona vesprada. Soc entusiasmat. Bona nit i benvinguts i benvingudes. El meu nom és Ana Blanco i aquesta nit vos acompanyaré en la 38a edició de la Gala de l'Esport de Gandia 2016 perquè, com diu l'eslògan, un any d'esforç es mereix un premi. Com és anar en pilotes en llenguatge de signes? No, ja que estem avui, com és anar en conill? Anar nuet, com és anar nuet en llenguatge... Ah, me lo quito todo, me lo quito todo! De continuar, volem retre un homenatge a un nombre de persones que han estat i són, alguns d'ells encara, esportistes d'alt nivell, sí senyor. Esportistes de Gandia que ens han representat allà per on han estat, inclòs als Jocs Olímpics. Sempre hi ha la presència d'una de les guardonades a l'escenari, que és la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, per tal de lliurar aquestes mencions especials. Ha arribat el moment de lliurar el premi al millor esportista masculí i a la millor esportista femenina de 2016. Ambdós esportistes destaquen pel seu esforç, dedicació i trajectòria. Per a lliurar els premis tan importants, preguem la presència a l'escenari de la senyora alcaldessa de Gandia, Diana Morant. Però jo crec que això dels sobres, això ja està molt vist. Ahir en els Oscars està molt vist. A la merda, els sobres! Jo vull dir una cosa, que això pega un esclafit, això s'ha de notar així, jo tenia preu... Ara és quan trau el llum i el aconseguís... Ho tinc així, ho he posat ahí dins. Ho he posat ahí, estan els noms i el guanyador i la guanyadora estan així dins. Ho punxem i ho traguem. Ho punxem com? Ho punxem. On està el de l'arco? Confia en tu, tio! Tira-li, Anna, tira-li. Tira-li fort, tira-li fort! Ja en tenim Ahí tenim un. Ah, bueno, l'altre, Marta! Ja està. Molt bé. Ai. No hi ha ferits, Molt bé, no hi ha ferits. Estem bé, estem bé. Anem allà. Ai, a veure, la millor esportista femenina A veure, jo vull veure 2016 és... La dic o la dius tu? Diguem junts. 1, 2 i 3. Blanca Palmer Soler! No és Blanca, mos han dit que venia perquè està competint bé la germana, bé la germana.
Millor esportista masculí, 2016, atenció, Anem a veure. va, ho diguem junts, 1, 2 i 3. Héctor Cabrera Llàcer! Héctor va quedar 8è en els Jocs Paralímpics de Rio de Janeiro en Brasil en llançament de pes i 5è en llançament de jabalina. I ara sí que podem dir, ja que la gala va de contes, que conte contat. Compte acabat, moltíssimes gràcies. Pugeu, per favor, Pugeu. els guardonats. Pugeu els guardonats, ara sí, tots així, per la foto final.